Bueno, si vols ens pots presentar. Va, sí. La següent slide és la que estem les tres cares. Va. Pots presentar-te tu qui ets, la Eli i jo explico a la gent i faig el mentimeter. Vale. O sigui, vale. Hola. Només... Hola, Charlie. Tot bé? Vale. El micro de mà, Charlie, el tenim per aquí? Aquí. Vale, que està mutejat. Bon dia a totes i a tots. No sé si em sentiu. Hola, No se hola, sent? sí. Potser sóc jo. Sí. Bon dia a tothom. Sisplau, si podeu anar seient. Portem una mica de retard, però hi havia entre l'embús de carreteres de Barcelona i el de la nostra recepció, doncs anem una miqueta tard, però esperem poder començar ja. No? Sí. Mentre es van instal·lant. Sí. Val. Bueno, doncs, bon dia a totes i tots. Com ja sabeu, aquesta és una jornada formativa que va entorn al concepte aquest de les escoles blaves i ja veureu que explicarem una miqueta què és això de les escoles blaves, la xarxa europea d'escoles blaves. Això està en un context d'un projecte europeu que es diu ProBlue, que és un dels projectes que ja ho veureu, que n'hi ha uns quants. I bàsicament, només comentar-vos, dintre dels tres projectes que hi ha, el que portem des de l'Institut, un dels que portem des de l'Institut de Ciències del Mar, només us presento, jo em dic Jaume Piera, soc el cap del grup de recerca Envimos i conjuntament amb l'Eli i la Meritxell farem les presentacions. La Eli és la que porta la coordinació tècnica de ProBlue i la Meri, doncs, la part de comunicació. Si et sembla, Meri, comences tu. Sí. Doncs us presento el programa de la jornada, que el tenim, ens feia molta il·lusió aquesta jornada i hem intentat fer tot el que se'ns ha acudit per poder-vos engrescar i sortir d'aquí amb moltes ganes de treballar i de seguir treballant al mar a les aules. Aleshores, ara, després de la nostra intervenció, vindrà la Karin, que ens presentarà quins recursos sobre cultura oceànica proposem des d'aquí, des de l'Institut. Després el Cristian ens explicarà l'experiència de Som Escoles Blaves a Mallorca. Tindrem una pausa cafè que serà aquí en el passadís de fora, que intentarem que sigui de mitja horeta com a molt. Després parlarem de què és la ciència ciutadana i del nostre observatori de ciència ciutadana, que es diu Minca, que ens explicarà el Jaume. I després us proposem d'anar al pati a fer una mica de taller pràctic i acabar amb l'àgora de projectes, que diverses de les escoles i instituts que esteu aquí us heu proposat per fer un pòster i aleshores serà l'ocasió d'intercanviar una mica experiències. Aleshores, per començar, us proposem ja treure el vostre dispositiu i escanejar el codi per veure una mica qui tenim a la sala. No són preguntes difícils, no és un examen sorpresa, és només presentacions. No. Ho teniu? Esteu a dins? Sí? Sí, marxo d'aquí, anem al test. Molt bé, doncs per conèixer-nos, la primera pregunta que us fem és a veure a quin nivell esteu impartint, els que sou docents en actiu. Això ens serveix a nosaltres i també us pot servir a vosaltres per veure qui hi ha a la sala i amb qui podeu intercanviar després. A veure, aquí. Teniu? Podeu accedir també per poseu el navegador. Jo tinc en el escriure això d'aquí, però us permet també entrar. El més fàcil és entrar amb el QR. Però si algú té problemes, pot entrar pel navegador i amb el codi. Ho tenim? David. Genial. Doncs us deixo votar els que acabeu d'arribar. Molt bé, secundària. Secundària a tope, Molt bé. A quin municipi es troba el vostre centre educatiu? Aquí haureu d'escriure la resposta. Els que esteu vinculats a un centre. Sabem que hi ha persones que no veniu d'un centre.
Vale. Quan muntàvem aquesta jornada, nosaltres en anglès hi ha aquest terme de water literacy, ocean literacy, que queda com que és molt habitual i es fa servir molt, i aquí, a nivell Catalunya-Espanya, tenim aquesta discussió que no sabem ben bé com acabar-ho de traduir. Aleshores, volíem aprofitar que us tenim aquí per demanar-vos l'opinió de quin terme creieu que és més entenedor. Cultura de l'aigua i oceànica, que seria una mica el water literacy o ocean literacy, o parlar d'educació blava. I si algú creu que és cap dels dos però té una superidea, la pot cridar cap a l'escenari. Home. Partit de futbol. Una subhasta. 2 més per educació blava, sisplau, algú? En quines matèries creieu que podeu treballar els temes relacionats amb ecosistemes marins i d'aigua dolça? Ja hem vist que hi ha molta gent que ve de secundària, o sigui, podem fer una hipòtesi sobre la resposta, però a veure quines matèries creieu, a quines assignatures o projectes es podria fer. No es veuen més, no? Les altres no es veuen més. Tenim 22 però no es veuen totes. Serà per nosaltres. No. Sí. Bueno, sí, ho veig així. Vale. Gràcies, ja estem acabant. Quina és la major dificultat que teniu a l'hora de treballar conceptes, temes de cultura oceànica en el vostre centre? De fet, després en l'àgora de projecte podreu trobar alguna experiència inspiradora de projectes d'aigua dolça. Aquesta és una pregunta així d'oberta. Ja estem acabant. Aquesta és la consigna. En què penseu quan penseu en el mar? Vacances, jo també vull vacances. Que xulo. Ai, perdó. Hi havia algú que estava contestant? Que bé veure-us tan inspirats, No paren de pujar les respostes. Que el mar és molt inspirat. Doncs ara no volíem deixar passar l'oportunitat de fer-vos 2 preguntes més de coneixements, que són 2 preguntes que heu de saber que també fem quan fem tallers amb adolescents o infants, que podrien ser els vostres alumnes. Per tant, la primera pregunta, on és la major part de l'aigua a la Terra?
No s'hi val copiar. Vale, i l'última pregunta és quantes espècies diferents de peixos creieu que podem trobar a Barcelona i a Catalunya? Heu d'escriure el número i el lloc. Sí, la pista seria entre 0 i 1 milió. Ningú diu menys, Ai, no es veu, quina ràbia. No sé com es pot fer per tu grup resposta. Ah, vale, press escape. Vale, bueno, doncs moltes gràcies per haver-vos prestat aquest exercici. Les notes les donarà el Jaume després, que respondrà les preguntes. I bé, ara us deixaré amb la Eli, que com el Jaume ha dit és la coordinadora tècnica del projecte de ProBlue, impulsora i entusiasta de les Escoles Blaves, com molts de vosaltres coneixeu també professional i personalment, que ens explicarà les xarxes d'Escoles Blaves a nivell d'aquí i d'Europa. Merci. Merci. Us haig de dir que estic supercontenta perquè quan vam llançar aquesta formació fa uns dies, o unes setmanes, tothom ens deia és una data una mica horrible i us costarà moltíssim tenir gent. Al final hi havia al voltant d'unes 70 persones inscrites, així que crec que podem dir que ho hem patat una mica, no? Llavors ens fa molta il·lusió veure que realment aquest tema genera aquest interès i que feu l'esforç de venir un 5 de juliol, sobretot la gent que veniu de fora de Barcelona, que us heu hagut de desplaçar també, un divendres, que entenem que no és el millor dia del món, així que us donem les gràcies. Evidentment, si esteu aquí, tothom sabeu que, o teniu més o menys clar que és una escola blava, però igualment repassarem una miqueta, no? La idea és que són centres educatius. Sempre diem la paraula escola blava perquè a nivell, en anglès, es fa servir el terme school. Llavors, per això nosaltres ho traduïm com a escola blava, però inclou primària i secundària. No estem excloent. La idea és que són escoles que treballen a través de l'aprenentatge basat en projectes i inclouen el mar dins del seu currículum educatiu d'alguna manera. Una miqueta amb la idea aquesta de fomentar aquest sentiment d'estima, de preocupació pels nostres mars i oceans. I des de fa un temps, ara també això incorpora la part d'aigua dolça també, però una mica per no excloure tots aquests centres educatius que no tenen el mar a prop, o també països que no tenen mar. I tot això és un tema que ha generat molt d'interès recentment, o en els últims anys. Per us feu una idea, Audrey Azoulay, que és la directora general de la UNESCO, en una conferència a França el 2022, ens va dir una miqueta aquesta idea que s'hauria d'incloure el mar en els currículums educatius de tot el món abans del 2025, perquè ella veia aquesta necessitat d'introduir els oceans i el mar en les escoles per poder ensenyar una miqueta aquesta necessitat de protegir els nostres oceans. No s'entén que vulguem protegir els oceans i la gent que ho ha de fer no tingui aquests coneixements i aquesta informació. L'any passat, ara tot just fa un any, van enviar el butlletí de la UNESCO als 193 països membres, on es refermava aquest objectiu, i el tenen molt clar des de la UNESCO, que això ha de passar, s'ha d'incloure la cultura oceànica
als centres educatius de tot el món pel 2025 i a més això va anar acompanyat d'una carta de l'ambaixador Thompson, que és la persona responsable dels temes oceànics de la UNESCO. Per tant, va ser un toc d'atenció als estats membres de la UNESCO de què esteu fent, no esteu introduint la cultura oceànica en els vostres centres i poseu-vos ja les piles. Per tant, és una cosa recurrent que es va repetint a tots els esdeveniments en què participa aquesta dona. Ara mateix a nivell mundial tenim, crec que eren 17 o 19 països, no recordo, que tenen escoles blaves, com veieu. Àsia és la que queda encara per treballar, la zona d'Austràlia tampoc en té, però tot el que seria més la banda atlàntica té desenvolupada una bona xarxa. De fet, hi ha una xarxa d'escoles atlàntiques que estan connectades totes entre elles. Després tenim una xarxa a nivell europeu que també connecta totes les escoles i ara mateix amb l'últim cens que s'ha fet una enquesta a la gent que està participant en això i s'ha vist que s'està involucrant al voltant de 1.200 centres educatius diferents a tot el món que són Escola Blava. Hi ha més de 2.200 persones, docents, que estan treballant en aquesta temàtica que tinguem mapejat segur i que això involucra més de 8.000 estudiants diferents. Ja us dic que això són uns números també una mica a la baixa, perquè això ha sigut a partir d'unes enquestes de la gent que estem involucrades en les xarxes d'escoles blaves. Així que això és una tendència bastant creixent. A nivell mundial, qui està liderant tot aquest moviment és la UNESCO, des de la Comissió Intergovernamental Oceanogràfica. Estan constituint la xarxa global d'escoles blaves en els últims mesos. Estem ara en reunions de constitució de tot això, per tant, la UNESCO hi vol dedicar molts esforços i moltes energies en això i és una bona senyal perquè anem a treballar-ho de forma global i ens serà molt més fàcil també moure coses a nivell local amb aquest paraigües. El que estan fent és intentar estandarditzar els criteris per ser escola blava, que a tot el món considerem els mateixos criteris mínims per ser escola blava i després cada zona acaba de definir els seus propis criteris més locals, diguem-ne, però almenys que quan parlem d'una escola blava, tant nosaltres com algú dels Estats Units com algú d'Argentina, estiguem parlant del mateix concepte. El que volen fer és establir unes coordinacions nacionals, que cada país tingui una entitat promotora que sigui el contacte directe amb la UNESCO, perquè aquestes entitats se les formarà, se'ls donarà recursos, se les farà capacitació per aconseguir finançament, etc. I de moment s'està creant tot un repositori de persones i recursos per poder treballar aquesta temàtica, que puguin donar suport a les escoles que es vagin constituint com a escola blava arreu del món. Han fet un mapa, aquesta presentació us la passarem després per correu electrònic, hi podreu entrar, tenim un mapa, d'aquests un Padlet, que vosaltres ja coneixeu bé aquestes eines, on podeu ficar un pin de la vostra escola per posar-la al mapa global, perquè consti que existiu com a escola blava. Estan fent formacions de professorat gratuïtes a través de la seva plataforma, que és la Ocean Teacher Global Academy, que podeu registrar-vos i participar en els cursos online que fan i que aniran fent bastant sovint. I si us interessa, s'ha format un grup de WhatsApp de professorat d'escoles blaves mundial. Us diré que està molt controlat, no és d'aquests grups horribles que envien 30.000 coses, perquè és bastant apte. I si voleu entrar, podeu entrar-hi i connectar-vos amb altres docents que estiguin treballant la temàtica a altres llocs. La gent envia formacions que organitzen a vegades, formacions online que poden ser útils per a altres persones. Hi ha profes que busquen contactes en altres països per fer un projecte conjunt, vull dir que és un fòrum interessant. També us deixaré a sota l'enllaç on hi ha tota la informació d'això, de la cultura oceànica i les escoles blaves a la UNESCO, que és a través de la seva pàgina web. I també trobareu en aquesta pàgina web diversos recursos sobre la temàtica, com aquest kit que van crear sobre la cultura oceànica per tothom, on podeu trobar informació i idees inspiradores sobre el tema del currículum, també perquè estan intentant fer molta incidència política, també, que és una mica l'objectiu, perquè vosaltres com a centres educatius podeu estar molt interessats en que el mar formi part del currículum, però al final és un tema de govern, és qui ha de decidir que entri en tots els currículums de forma coordinada, no té sentit fer-ho d'una altra manera. Hem d'aconseguir que des de dalt
hi hagi aquesta direcció i que tots anem en la mateixa línia. A nivell europeu què passa? Doncs tenim una coalició, que és la U4Ocean Coalition, que són diverses entitats i empreses que treballen la temàtica de l'educació blava i que tenen un encàrrec de la Unió Europea i una dotació econòmica per dinamitzar la xarxa europea d'escoles blaves, que és la Network of European Blue Schools, la NEPS, que diem nosaltres. Són els que estan encarregats d'emetre els certificats d'escola blava europea, de moment de forma anual, però això canviarà en breu, s'està treballant a veure si és cada 2, cada 3, cada 5 anys, però és una cosa que canviarà. I ara mateix a nivell europeu tenim 285 escoles certificades, però no és la xifra d'ara. Això creixerà en breu perquè ara mateix estan donant els resultats de les últimes sol·licituds i això pujarà, perquè ara per fi podem dir que tenim les primeres escoles blaves europees a Catalunya ja. Que no sé, crec que n'hi ha alguna aquí, no? Vosaltres també és veritat. L'Umen, no? Per allà sou? I l'Antoni Ballester. O sigui que ja comencem a entrar al mapa europeu. Com veieu, evidentment, les escoles blaves se concentren molt a la part mediterrània, igual tenim potser un vincle, un lligam més proper amb el mar, també, no sé per què, perquè és una xarxa que s'ha promogut molt des del nord d'Europa, però l'impacte l'ha tingut a la part sud. Quins són els criteris que ens marquen si volem ser una escola blava europea? Doncs hi ha 5 criteris que són obligatoris i després en teniu 5 que són opcionals. Primer de tot, he de desenvolupar un projecte blau que tingui activitats que s'interrelacionin entre ells. Després heu de donar un resultat clar, no em serveix només aprendre sobre la cultura oceànica, sinó que hem de focalitzar, hem de dir, anem a produir uns materials educatius, anem a produir una exposició que després exposarem a l'Ajuntament o a un casal popular, un centre cívic, anem a fer coses com una miqueta concretes. Després que s'impliqui tot l'alumnat de la classe. La idea aquesta d'igual treballar amb 3 o 4 alumnes que estan molt motivats i així no serveix. Hem d'intentar que impliqui el màxim d'alumnat possible, que sigui una cosa més global. Jo sempre dic que el que hem d'intentar a poder ser fins i tot és que inclogui a diversos cursos diferents, perquè això voldrà dir que són diverses persones involucrades i amb la mobilitat que tenim aquí a Catalunya de professorat, si alguna de les persones implicades canvia de centre, el projecte no cau, se segueix mantenint perquè n'hi ha diverses persones que estan interessades en mantenir-lo. Després es demana que es col·labori amb alguna mena de soci local, ajuntament, associacions, empreses, les famílies, qualsevol col·lectiu que tinguem al nostre voltant, però una mica amb aquesta idea de connectar-nos amb el nostre entorn, que les coses que fem no es quedin dins del centre educatiu només, sinó que sortim cap a la comunitat, perquè el que estem buscant és que aquests projectes acabin tenint un impacte en la comunitat d'alguna manera. Per tant, hem de connectar-nos amb la comunitat i buscar aquestes sinergies i d'aquesta manera també tota aquesta feina que estem treballant a l'escola per parlar del mar també s'anirà escampant cap al nostre envoltant. I després, evidentment, s'ha de comunicar el projecte, hem de buscar de quina manera anant a la ràdio, mitjans de comunicació, fent una xerrada oberta a la ciutadania per part de l'alumnat, però hem de buscar de quina manera expliquem el que estem fent. Això seria obligatori. Després, l'opcional, que això ells que diuen de proporcionar experiències autèntiques, que els traieu al camp, que sortiu fora de l'aula, que els portem al medi, que els connectem amb el medi. Si estem parlant del mar, anem al mar, toquem la sorra, banyem-nos, tinguem contacte directe. Que sigui un treball multidisciplinar, que treballem diferents temàtiques, diferents assignatures, que fem coses més enllà de l'aula, una miqueta aquesta mateixa idea de l'open schooling, que se'n diu, l'escola oberta, sortim de l'aula també cap a fora a fer coses, que es fomenti aquesta interacció terra-mar, perquè moltes vegades ens passa també, que molts centres ens diuen nosaltres és que, clar, estem a l'interior i parlar del mar és estrany, no? Quan parleu del cicle de l'aigua, el mar està en aquest cicle, per tant és un moment ideal per introduir-lo. I també podem parlar de com les coses que ens passen a terra venen influenciades pel mar, per exemple, el nostre clima. Per tant, hi ha moltes maneres d'introduir-ho fàcilment.
I després, com això és una xarxa europea, doncs, evidentment ells sempre demanen que seria interessant introduir aquesta dimensió europea, doncs, per exemple, fent un projecte d'agermanament amb una escola d'un altre país, amb la que fem, doncs, prenem mesures aquí i ells prenen mesures allà i després la comparem, o ens expliquem coses i fem trobades conjuntes, una miqueta aquesta part de connexió més europea. Quins beneficis tenim per ser Escola Blava Europea? Doncs, per una banda, estar en contacte amb altres escoles per poder fer aquests projectes conjunts. Hi ha un grup de Facebook on està tot el professorat interessat, on comparteixen recursos, idees, formacions o fan crides de col·laboracions. Després tindreu accés a recursos docents que es van generant i s'envia un butlletí on arriba molta informació d'això, diferents recursos educatius que es creen i formacions específiques per aquestes temàtiques i a més rebreu un certificat també, un diploma que al final reconeix aquesta feina que heu estat fent per promocionar les escoles blaves, el vostre centre sigui Escola Blava, que també està bé, després de tota la feina tenir un reconeixement oficial del que hem estat fent. Si voleu ser Escola Blava Europea, doncs us recomano que us llegiu una miqueta aquest llibre, que és el manual per professorat que han generat, on hi ha moltes idees i podreu tenir molta inspiració. Hi ha una sèrie d'exemples de projectes d'altres escoles també que podeu veure i us poden ajudar. Jo recomano que feu un llistat de tot el que esteu fent i després presenteu un projecte amb tot això que ja heu estat fent. Perquè la idea, quan ens certifiquem com a escola europea, no és enviar alguna cosa futurible, sinó enviar alguna cosa que ja hem fet. Perquè això és una cosa que ha passat en algunes escoles, que hem enviat projectes de futur per ser certificats com a Escola Blava i us han dit que no podíeu ser-ho perquè no estava fet. La idea de la certificació és amb alguna cosa que ja hem fet. Segur que a vegades esteu fent més coses de les que us penseu, perquè igual hi ha alguna escola que dieu, ostres, jo és que encara no he començat el projecte, però quan feu aquest llistat de coses, en quines assignatures o activitats esteu treballant al mar o l'aigua, segurament el llistat serà bastant gran. Llavors l'únic que heu de fer és filar-ho amb una història i amb això segur que compliu els requisits per ser Escola Blava sense cap problema. Per ser Escola Blava teniu 2 períodes a l'any per poder demanar la certificació. Un és a principis d'any, normalment s'acaba al mes de maig, comença el gener i acaba el maig, i van donant els resultats cap al final del període d'avaluació, i després a la tardor se n'obre un altre. Normalment, aquestes són les dates de l'any passat, encara no les tenim clares, però segurament seran les mateixes. I donar el resultat relativament ràpid des que ho presenteu. Ens marxem cap a nivell espanyol i podem anunciar ja que estem en constitució de la xarxa espanyola. Tenim aquí el Cristian i la Karin, que formen part d'aquest nucli promotor, que s'està acabant de consolidar. Com veureu, ara hi ha bastantes comunitats interessades en formar part d'aquesta xarxa, per tant, la cosa s'està constituint i serà bastant imminent la constitució. La idea d'aquesta xarxa serà una mica donar suport a les escoles de tot Espanya que vulguin unir-se a la xarxa europea, posar-les en contacte amb altres escoles, organitzar formacions específiques que siguin en castellà o en els idiomes locals, perquè també al final quan ens movem a nivell europeu tot és en anglès i no ens sentim igual de còmodes quan fem totes aquestes formacions. Per tant, també està guai tenir coses que siguin en els nostres idiomes. S'intentarà traduir materials que hi hagin a nivell europeu que siguin interessants, traduir-los cap als idiomes locals, per tant, hi haurà bastant de moviment imminentment amb això. I això ens porta cap a casa nostra. Aquí tenim ja una prova pilot, una primera experiència pilot que es va fer el 2017 a les Terres de l'Ebre, on 8 instituts van formar part d'un primer programa d'escoles blaves i a més recentment hem sabut que és en paral·lel amb Portugal, els primers programes d'escoles blaves al món que es va fer. Portugal és el primer país que ha fet una xarxa d'escoles blaves, les primeres escoles blaves, el 2017, i en el mateix moment que era això. Per tant, estem ahí com a pioneres de la constitució de les escoles blaves a tot el món.
En aquell moment es va fer una formació de professorat, perquè moltes vegades ens comenteu que no tracteu més el mar a l'aula perquè us falta a vegades aquesta formació a vosaltres. Doncs es va començar amb aquesta part, es va fer un assessorament molt a mida als centres educatius, tenint una persona especialista, una oceanògrafa, que estava una setmana al mes dedicada a l'institut durant tot el curs escolar per poder generar materials a mida, i a partir d'aquí es van generar diversos recursos didàctics, i després es va donar a cada centre educatiu una maleta blava amb alguns materials que podien ser útils per treballar al mar, tant a l'aula com al camp. El que passa és que això va ser sota un finançament d'una fundació espanyola i un cop es va acabar el finançament, doncs el projecte va quedar parat i les escoles van anar continuant pel seu compte. No estan fent l'activitat com s'esperava, però moltes d'elles el que ens diuen és que ara el que han fet és incorporar el mar dins dels seus continguts. Si han de posar exemples de la fotosíntesi, doncs igual en comptes de fer servir un arbre parlen de la posidònia. Al tenir una miqueta més de coneixements marins, doncs els és més fàcil anar-ho ficant de manera més transversal dins dels continguts sense tenir que fer res específic de mar en concret, que això també és important. Què estem fent ara? Estem molt contentes perquè estem aquí amb la Carina i el nostre grup, el nostre equip, estem en procés de constitució de la xarxa catalana d'escoles blaves, perquè hem vist que hi ha molt d'interès per part vostra, ja tenim algunes escoles blaves certificades i no volem que us quedeu soles ahir en un limbo dient i ara què faig? Llavors anem a consolidar-la ja, per poder tenir un paraigües sota el que esteu, poder-vos connectar a totes les escoles blaves que ja ho sou i les que voleu ser-ho, poder-vos connectar també amb entitats que estan treballant materials educatius perquè pugueu establir sinergies, així que esperem que en les properes setmanes us puguem donar una miqueta més d'informació, però la idea és una miqueta poder-vos donar suport també a les escoles que vulgueu fer el vostre projecte, ajudar-vos amb aquesta part de la redacció del projecte i amb la part de certificació com a Escola Blava Europea. És una miqueta la nostra missió i facilitar recursos. Estem intentant tenir, com sabeu, hi ha molts recursos educatius sobre el mar, però estan tots escampats moltes vegades. Llavors el que anem a intentar és facilitar-los, posar-los més a disposició, veure si hem de traduir alguns materials perquè siguin més útils, i connectar-vos, sobretot connectar-vos, que abans parlàvem amb l'Anna, que a vegades estem tots una mica dispersos i hem de veure com us connectem i com ho fem més fàcil que pugueu treballar conjuntament. Així que sabreu coses en breu. Tot això ho estem fent sota un paraigües d'un projecte europeu, que és el projecte ProBlue, que estem coordinant des del nostre grup de recerca. No estem sols, estem treballant en aquesta temàtica 3 projectes europeus ara mateix, de 3 milions d'euros cadascun, perquè us feu una idea de l'interès que té Europa en això. Són 9 milions d'euros posats en projectes per promocionar les escoles blaves. Per tant, hi ha interès, de veritat. El nostre projecte va començar el juny de l'any passat, tot just fa un any. La idea és que volem donar suport a la xarxa europea d'escoles blaves, fer créixer les escoles blaves arrel de tota Europa, ajudant a introduir la cultura oceànica i de l'aigua a tots els centres educatius i, de passada, també contribuir als objectius que té la missió Oceans, perquè a Europa treballen per missions i nosaltres estem sota el paraigües de la missió Oceans, de restaurar els nostres oceans i les aigües abans del 2030. Llavors, el nostre projecte camina cap a 2 d'aquests objectius de la missió, sobretot protegir els ecosistemes marins i d'aigua dolça i la seva biodiversitat i prevenir i eliminar la contaminació. Nosaltres és un projecte que té una aproximació una mica d'intersecció entre la part d'ecosistemes marins, la part d'ecosistemes d'aigua dolça i la part d'educació i cultura. Però l'especificitat del nostre projecte en concret és que volem introduir la ciència ciutadana als centres educatius, que després el Jaume us explicarà com ho podeu fer i us donarà idees. I volem fomentar molt la interacció entre els alumnes i la comunitat científica, una miqueta intentar fomentar aquesta part de connexió al medi natural entre científics i estudiants. I tot això ho fem sota el paraigües de 4 dels objectius de desenvolupament sostenible, el de la vida subaquàtica, l'aigua dolça, l'educació i l'acció climàtica.
Coses interessants per vosaltres, des de ProBlue. Tenim recursos. Per començar, tenim 4 convocatòries de finançament, que us explicaré més en detall, que algunes ja coneixeu, i alguna de les escoles que esteu aquí ja heu sigut beneficiàries, que segurament és del que més us interessa, però la idea és finançar més de 150 projectes escolars diferents a tota Europa. Això sí, penseu que aquí estem parlant sota un projecte europeu, sota aquest paraigües, i ens encantaria donar tota la pasta a les escoles catalanes, però es veuria una mica el llautó si ho fem, així que hem de repartir una miqueta. La idea també és adaptar i utilitzar altres recursos i eines que hi hagi a tota Europa. El que estem fent és un repositori de recursos educatius creats sota altres projectes europeus per tenir-los tematitzats i així si dieu, ostres, a mi m'agradaria treballar les algues, doncs a través d'aquest repositori podeu trobar materials sobre les algues i veure també quins s'haurien de traduir o de quina manera hem de facilitar les traduccions d'aquests materials perquè siguin més útils. Després hem creat una mena de guia per millorar el funcionament de la xarxa europea d'escoles blaves i per facilitar el procés de ser escola blava. Hem vist que hi ha coses que són confuses, segur que les que heu intentat aplicar per ser escola blava ho heu patit. Nosaltres també som els primers que quan vam començar a mirar com fer el procés per ajudar-vos també ens van sortir milers de dubtes perquè no estava molt ben explicat, necessitava una miqueta més de simplificació. Llavors estem en aquest procés treballant amb la xarxa europea per poder fer més fàcil el procés. En el nostre cas, perquè les escoles que formin part de ProBlue es puguin acreditar automàticament com a escola blava, com nosaltres els hi validem el projecte, per tant, fer-ho tot molt més fàcil i molt més àgil, i tenir també una mica de control a nivell local. Estem dissenyant una web amb recursos específics que s'han creat per vosaltres amb diferents temàtiques, passat per facilitar-vos la feina, amb el PowerPoint que ho podríeu fer servir per donar les classes, de manera que vosaltres el podeu modificar, traduir, adaptar com vulgueu, amb les activitats que podríeu fer amb alumnat partides perquè les pugueu extreure i traspassar a les vostres plantilles, amb el material pel professorat, intentar donar-vos-ho tot molt preparat perquè simplement el que heu de fer és adaptar-vos-ho a vosaltres i poder-li treure més profit a aquests materials. Som conscients que teniu molta feina, que aneu a tope i el que farem és intentar fer-ho tot fàcil. Per això també farem una sèrie de sessions de codisseny amb professorat per veure quines necessitats teniu i veure com podem anar adaptant les coses que anem fent a vosaltres. La idea no és fer com s'ha fet sempre, nosaltres com a investigadores pensem que hauríeu de fer això i us ho donem com ho heu de fer, sinó anem a sentar-nos amb vosaltres i a veure, nosaltres tenim aquestes idees, què us sembla? Doncs mira, no, això no funciona als instituts perquè no sé què, i intentar veure com ho fem adaptat a el que vosaltres realment necessiteu i no a el que nosaltres pensem que heu de fer, perquè no té cap sentit, ha de ser alguna cosa que sigui com ho faríeu vosaltres. Anem a facilitar projectes de ciència ciutadana pilots també per poder que pugueu replicar aquests programes i després a més així fer projectes conjunts amb altres escoles amb una mateixa metodologia, anem a intentar facilitar-vos aquests recursos. I una cosa que a nosaltres ens preocupa molt, que sempre parlem amb el Jaume, la importància de tot això, traduir-ho als idiomes locals, perquè està molt bé que estigui en anglès, però si hem de perdre el temps de traduir-ho i a nosaltres ens costa més estona també llegir-ho i preparar-ho, no té cap sentit. Llavors anem a intentar facilitar molt. Aquesta web de moment estarà en anglès, castellà, francès i portuguès, de moment, que almenys tindrem aquests 4 idiomes. La idea és a veure si podem anar ampliant a més idiomes, a poc. Però és una cosa que anem intentant tenir present. De fet, veureu que quan feu la sol·licitud per les nostres subvencions també hi ha opcions de traducció automàtica perquè qui no domini molt l'anglès això no sigui un limitant. Lo interessant dels diners que donem, de les nostres convocatòries de subvencions, la idea és que són projectes, evidentment, per introduir el tema dels oceans i de l'aigua dolça dins del nostre centre educatiu, una miqueta alineats amb aquests objectius que té la missió europea de restaurar l'oceà i l'aigua dolça i que serveixin perquè us acrediteu com a escola blava o, si ja ho sou, que us serveixi per renovar la vostra certificació com a escola blava europea.
és només per a escoles de primària, secundària i cicles formatius de grau mig, no entren els de grau superior. L'alumnat podria ser major d'edat, no entra. I tampoc entren les escoles d'educació infantil. I això és per als països de tota la Unió Europea, o sigui, esteu competint amb 44 països diferents, la Unió Europea i països associats. Per tant, per això hem de repartir una miqueta els diners. Ara mateix estem donant 3 tipus de projectes, els petits fins a 2.500 euros, els mitjans fins a 5.000 i els grans fins a 10.000. Els diners no està relacionat amb el temps. Pot ser un projecte, perquè tots han de durar entre 3 i 12 mesos, o 11 o 12 mesos. Pot ser un projecte de 3 mesos que sigui molt intens i requereixi una inversió econòmica molt gran, perquè aneu a fer una macroexposició que requereix molts recursos econòmics, o pot ser un projecte que duri 12 mesos, però sigui més gota a gota i necessiti un pressupost més petitet. Per tant, els diners i el temps no estan relacionats. Un cop us concedim la subvenció, la podeu gastar, per exemple, en portar una persona experta en la temàtica que aneu a treballar i li pagueu el viatge i la manutenció. O una sortida de camp amb el nostre alumnat fins al Medi, i hem de pagar l'autobús per poder anar fins al lloc o el transport públic que fem servir. Sobretot per comprar materials, perquè la nostra idea és que aquesta subvenció serveixi per consolidar l'activitat i que es quedi al llarg del temps. Per tant, si anem a necessitar, imagineu-vos que voleu treballar al plàncton, doncs necessitarem xarxes de plàncton, necessitarem microscopis o lupes, guies, tot això que podeu comprar amb aquests diners que us donem nosaltres. Altres béns consumibles i podeu subcontractar. Si necessiteu gent que us tradueixi materials, alguna persona experta que us generi els materials educatius, perquè igual ho podríeu fer però no us dona la vida. Doncs busquem, hi ha un munt de gent capacitada, experta en matèries, que us poden desenvolupar els materials educatius a mida pel vostre centre. O portar una empresa que ens tregui a navegar, a fer snorkel, de visita al riu, a fer un mostreig, el que sigui. Per tant, es pot subcontractar. L'únic que limitem fins a un 30% la subcontractació, perquè el que no volem és que els diners que entrin a l'escola se'n vagin tots cap a fora, cap a una entitat externa. Volem que els diners es quedin dins del centre educatiu i serveixin perquè tingueu recursos per fer-ho de continuïtat. Si us donem la subvenció, només firmem el contracte, o sigui, us direm, sí, te l'hem donat, us enviarem el contracte perquè el signeu i en pocs dies estarà signat. I llavors automàticament us transferirem el 80% dels calés perquè comenceu a gastar-los com unes boges. I la resta, el 20% que queda, quan ens justifiqueu el que heu fet. Ens haureu d'enviar una memòria informativa explicant-nos totes les accions, amb enllaços a webs on puguem veure de veritat el que esteu fent, amb fotografies. No demanarem factures, no volem saber com us gasteu els diners al mil·límetre, perquè ens tornaríem boges amb facturetes petitetes. Sabem que els diners els gastareu bé, perquè sabeu fer bon ús dels recursos, el que volem és veure que de veritat això està tenint impacte. I podeu gastar-ho en un munt d'activitats diferents. En treure'ls al camp a fer mostrejos, en crear exposicions o activitats artístiques, documentals, fer materials educatius i didàctics, tallers, xerrades, formacions de professorat, tot el que us acudeixi, competicions fins i tot, projectes d'agermanament amb altres centres, teniu un munt d'activitats possibles. Sí que tot això ha d'estar sota unes temàtiques, que són aquestes 17 que marca la missió, que són les de sempre. Qualsevol dels vostres projectes segur que encaixa en alguna d'aquestes temàtiques. I si teniu dubtes de quina temàtica podria entrar, ens ho dieu i us orientem. Però surt de tot. Temes de pesca, temes de contaminació, protecció d'aigües, temes de preses. Teniu un ventall molt ampli. Com repartim els diners? 4 convocatòries. La primera la vam fer l'any passat, al novembre, ja vam donar els resultats. Tenim una escola catalana, que és l'escola La Muntanyeta, d'aquí de Barcelona, que van ser un dels guanyadors per la convocatòria d'Aigua Dolça. Van demanar-ho 60... Vam rebre 92 sol·licituds, de les quals només 69 eren aptes, diguem-ne, de 17 països diferents, majoritàriament escoles de secundària, i sobretot a la temàtica marina, més mar que aigua dolça.
Ara al març vam llançar la segona convocatòria, que igual si heu demanat aquesta avui o com a molt tard dilluns rebreu l'email donant-vos els resultats ja. Només us dic que hi ha diverses escoles catalanes que ho rebran. Ahí lo dejo. Així que estigueu atentes al correu electrònic entre avui i dilluns. I després, el més important per les que esteu aquí encara no ho heu demanat. Al setembre llancem tercera convocatòria. L'obrirem al setembre, a principi l'1 de setembre, si tot va bé. Serà fins al 31 d'octubre per presentar el vostre projecte. Finançarem com a mínim uns 30 projectes, perquè tenim 200.000 euros per gastar. Com hem vist que molts projectes estan demanant els 10.000 euros i llavors no estem finançant moltes escoles, segurament baixarem el llindar al màxim 5.000 euros aquesta vegada per poder arribar a més escoles perquè hi ha molt d'interès. I si no aconseguíssim en aquesta, tenim una quarta que la llançarem al març de l'any que ve, que són una miqueta menys de diners. Donarem com a mínim uns 20 projectes, però això, si fem aquestes reduccions segurament arribarem a més. Per tant, si no us heu subscrit al nostre butlletí per estar al cas o a les nostres xarxes socials, hauríeu de fer-ho per estar informades d'això perquè és important. Això són algunes imatges d'algunes de les escoles que van rebre els calés en aquesta primera convocatòria. Tenim aquí el Centre Folgado d'aquí de València, que ha fet un projecte de recuperació de cavallets de mar molt xulo, que també després us explicaran. Tenim un parell d'escoles, per exemple, a França, aquí una a Bretanya, però aquesta la tenim aquí a Set, a la frontera amb Catalunya, quasi. Aquí l'exemple d'una escola de Galícia que està fent coses en temes d'aigua dolça. Han sortit coses superxules i és molt guai i podem agafar moltes idees d'aquells primers projectes. Si us ha interessat el tema del finançament, no estem soles. Tenim dos projectes germans, Shore i Blue Lights, que estan donant calés també, per fer exactament el mateix. Shore és un projecte coordinat des de Turquia, que també al setembre llançarà la seva segona convocatòria de finançament i donarà també segurament una xifra similar a la nostra. Per tant, estigueu atentes, sobretot perquè penseu que el seu consorci, si us fixeu, són molts socis de l'est d'Europa, per tant, igual no tenen tants contactes cap a la nostra banda, així que igual tenim més possibilitats d'entrar en aquesta convocatòria. No tenim tanta competència, diguem-ne, perquè la idea de tots els projectes és intentar tenir escoles finançades a tots els països. Per tant, nosaltres ara ja hem finançat moltes a Espanya i Portugal i començarem a mirar més cap al nord d'Europa o cap a l'est i a ells els hi passarà al revés que a nosaltres. Per tant, fixeu-vos a la seva pàgina web i atentes. De fet, aquí tenim una escola, l'Antoni Ballester, que han rebut la convocatòria de la primera, han sigut una de les guanyadores de la primera convocatòria de Shore. I el tercer projecte és Blue Lights, que després us comentaran el Cristian o la Karin, que també és un dels nostres projectes germans i al setembre també llançarà la convocatòria. Aquesta amb menys dotació econòmica, però heu d'estar a la white, perquè aquí hi haurà diners, i no només diners, recursos, de materials educatius que es generaran, de formacions de professorat que es faran, eines didàctiques que es crearan, comunitats on podreu connectar-vos amb altres professors i professores de les temàtiques, vull dir que ara és el moment de connectar-se. I ja està. Espero que us emporteu molts recursos i dono la paraula a la meva companya, la Karin Simón, que és vicedirectora adjunta de Cultura Científica d'aquí del nostre centre de recerca. Eli, només una cosa, encara que, si us semblen, ens mengem 5 minutets del cafè i per si algú realment entre les diferents xerrades vol fer... No tenim molt de temps perquè ja veu que l'agenda és molt apretada, però si algú realment té alguna pregunta que pensi, ostres, m'interessa molt resoldre-ho, doncs deixem un minutet per si voleu preguntar, si no continuem. I si no, després el cafè, com és cafè, ens podeu abordar. Bueno, doncs potser sí. No, millor si no, però si penseu si hi ha alguna pregunta molt d'això i si no ho deixem pel cafè. Mira, allà n'hi ha una. Espera, que et deixo el micro, és que saps que... Sí, és que s'està gravant, sabeu?
No, volia preguntar si és un reconeixement per un any d'Escola Blava o ja és com una mica vitalici que es reconeix com a escola. De moment està sent per un any, però això en breu canviarà. És una de les coses que estem treballant amb ells. Mínim serà 2 anys. Igual potser cada any es demanaran que envieu una petita memòria, en plan, seguim fent coses, però no el procés sencer de tornar a demanar i tot. I s'us mantindrà, diguem-ne. Però estem intentant demanar que sigui una miqueta més de 2 anys, perquè clar, al final la maquinària costa molt de moure's, no? Sí, de la mateixa manera que per ser Escola Blava s'han de recollir coses que ja s'han fet al llarg d'uns quants anys, potser? Sí, potser al llarg d'uns quants anys. El probleu són coses que has de fer encara, exacte, no? però és futurible. És el que vosaltres voleu fer el proper any. Som conscients que igual, clar, si la de setembre us la donen, tindreu resultats a finals d'any i igual és una mica estrany començar projectes a mig curs, això som conscients. El que veig també és que ara queden com 2 convocatòries, però després, com que voleu que tot això sigui a continuïtat, o sigui, després, com continuar, perquè si hi ha una necessitat de despesa al centre, després la continuïtat anys després d'aquestes últimes convocatòries, la teniu pensada d'alguna manera? Clar, no. La idea és això, que quan rebeu aquests diners intenteu ja pensar en això, no? Com asseguro que els propers 5 anys ho pugui seguir fent amb un pressupost mínim, no? Que igual el que necessiti sigui només que l'alumnat pagui l'excursió per sortir al camp, que és una cosa que ja igualment feu, no? Però que tot el que sigui comprar materials, equips, generar unitats didàctiques, infografies que necessiteu, tot això, ho pugueu consolidar amb la subvenció. No sé si és una resposta al que ha preguntat ella, però no sé si hi ha un tipus de vinculació amb escoles més sostenibles. Sí. Doncs entenc que potser pot anar per aquí. No, amb el sentit que potser que això són beques, entenc, o premis d'una temporada molt concreta, però que potser el projecte pot entrar dins d'escoles més sostenibles, no? Clar, això per les escoles que estiguin dins de Barcelona tenen aquests paraigües. També la idea de ficar-vos a la xarxa catalana és que igual hi ha altres oportunitats de finançament per ahí al nostre voltant i des d'allà s'us podrà informar, perquè estarem de l'espanyola i de la catalana, estarem connectades amb aquest finançament i us ho podrem fer arribar. Res, només volia dir que jo soc la Laura d'Escoles Més Sostenibles, que estem amb el projecte Mirada Blava i al final estem totes treballant pel mateix, que al final és que l'educació en el mar entri a les escoles, mentre no estigui en el currículum específic, però estem generant recursos, també estem en contacte amb tots els projectes que estem fent i estem mirant la manera d'encaixar escoles més sostenibles, crec que també les escoles verdes, també esteu en contacte amb elles, vull dir, al final som tot xarxes que anem intentant remant el mateix, l'únic que tenim diferents maneres d'organitzar-nos i estem veient la manera d'acabar d'encaixar. De moment seguim amb el projecte Mirada Blava i també teniu suport per la nostra part, a part de tot el que puguin fer des d'aquí, des de l'ICM. No sé. Per això hem anat també una mica més lents amb la creació de la xarxa catalana, perquè estem intentant que formin part d'això la gent que ja està fent coses en això, i que tothom se senti part d'aquest procés i trobar una mica d'encaix comú. Clar, amb escoles més sostenibles anem superalineats. Sí, l'únic que escoles més sostenibles fins ara el tema del mar no s'estava tractant i si esteu fent treball, o sigui, projectes de mar, informeu-nos perquè fins ara no teníem ni indicadors ni teníem res i hem hagut d'anar buscant, traient d'aquí i d'allà qui està treballant en projectes de mar i tot i que hem fet molta difusió aquest any, sabem que esteu sobresaturats d'informació i que sapigueu que existeix el projecte Mirada Blava, que ja hi ha recursos, que ja hi ha maneres de contactar-nos, que ens estem informant, que estem fent difusió, o sigui que sí, que estem per aquí. Vale, si us sembla, dono la paraula a la meva companya Karin. Hola, bon dia. És un goig veure tanta gent aquí. Abans de començar, volia dir que estem col·laborant, com deia, amb Escoles Més Sostenibles i amb la Mirada Blava i només col·laboratiu podrem aconseguir el que volem fer, perquè l'ICM no té els mitjans per fer tot sol.
i tampoc tindria sentit perquè nosaltres tenim unes capacitats i altres entitats en tenen altres. Llavors és molt important aquesta idea de xarxa col·laborativa. A banda d'això, també estem treballant per als que no sou de Barcelona amb escoles verdes. De fet, a la tardor farem una formació més llarga, com de 15 hores, sobre temàtica de mar també. Llavors esteu atents perquè d'aquí a poc sortirà la convocatòria. I ara començo amb el que volia explicar, que és justament els recursos que ja tenim nosaltres. Dir-vos abans d'això que presentar una mica l'ICM molt ràpidament, el lema o el moto de l'ICM és ciència oceànica per un planeta saludable. Llavors l'objectiu és molt clar, que tenim un paper important en aquest sentit i ens ho creiem. I per fer això no només fem recerca d'excel·lència, de fet tenim un reconeixement de Centre Severo Ochoa que pocs centres tenen i nosaltres som el primer centre espanyol marí a tenir aquest reconeixement. Això és important no només perquè està bé a nivell d'ego, perquè hem treballat molt, però també perquè ens dona recursos per poder fer activitats molt completes. I part dels recursos passen per transmetre el que fem, perquè això també ens ho creiem, que treballem amb actor social i treballem de cara a la societat. El que fem, som un centre públic en el fons, llavors volem repartir els diners públics a la societat, tant a nivell de professorat com d'administració i fins i tot d'empresa. Com una mica l'estructura de manera molt genèrica de l'ICM, nosaltres treballem des de 3 eixos, que sigui la interacció entre oceà i clima, perquè l'oceà té un paper fonamental en el clima, en sabem bastant, però falta moltíssim per saber-ho. En el tema d'ecosistemes marins, sobre la seva conservació, sobre el seu estat i el seu ús de manera sostenible, i també sobre el tema dels impactes, tant impactes naturals com antropogènics. Per fer això necessitem moltes especialitats. Llavors, tothom col·laborem d'alguna manera en aquests 3 eixos. I tots aquests eixos intentem que es reverteixi, com ho he dit, a la societat. Per això hem creat una branca que es diu Cultura Científica Marina, perquè vosaltres podeu entendre el que fem i perquè entre tots nosaltres podem avançar, perquè nosaltres també necessitem els vostres inputs, la vostra inquietud i el vostre coneixement. I això ho venim fent des de fa més de 20 anys, quan ho pensem ja és molt. L'any 2000 ja hem començat a dir, mira, nosaltres fem campanyes oceanogràfiques, expedicions que van arreu del món. Llavors, per què no ho expliquem, això? Llavors, l'any 2000 ha començat el primer diari de campanya, que després tornaré a parlar. I si veieu a la part de dalt, és la línia del temps a nivell global sobre el que és cultura oceànica. Com veieu, jo tinc molt clar com tradueixo l'Ocean Literacy. Ara, cada vegada, com deia la Eli, pensem més en no només oceà, però tot el que és aigua natural, dolça també. Des de l'any 2004, aquest any celebrem els 20 anys de la branca d'ICM Divulgat, que ho parlaré molt després, però és una pàgina a part que hem dedicat només per fer transferència a la societat, on podeu trobar una infinitat de material, una afinitat però gran. En 2010 comença un projecte molt gran, durant 8 anys ha rebut una financiació important, ha parat, però encara tenim molt material que s'ha desenvolupat, però també en parlaré, que és el Mar a fons. 2012 comencem la branca de ciència ciutadana amb observadors del mar. 2016 comença un projecte que alguns coneixeu, que és Petits Oceanògrafs, un projecte anual on fem un acompanyament molt seguit amb escoles
sobre la part de corrents, que és la part menys visual, no? I amb això volem fer una transformació de percepció de l'oceà. L'espai mediterrani és un espai on, justament com hem dit al principi, volem crear una col·laboració amb altres entitats del barri, perquè per nosaltres el territori és una branca molt important també. Llavors, l'espai mediterrani engloba diferents entitats, que siguin fins i tot petites empreses, altres entitats públiques, etc., per arribar a més vessant de la societat. I també el 2018 és quan es crea el grup de cultura científica marina. En 2020 fem una primera aproximació gràcies a un projecte europeu de xarxa d'escoles marines des de l'ICM, on donem recursos, formació, etc. També tenim un projecte que és entre ciència ciutadana i educació, que és l'aula mar i el pati científic. 2022 tenim un projecte que us parlaré perquè crec que per vosaltres ha generat una quantitat d'informació que pot ser molt important, dedicat al plàncton, i és molt versàtil. I també és el principi de Minca. Minca ve d'altres projectes de ciència ciutadana importants, però el Jaume ens parlarà molt més a fons. I 2023 tenim la sort de rebre aquí 2 projectes europeus perquè tot això reverteixi a les escoles, a vosaltres. Llavors, això ja l'heu fet? Podem tenir el núvol de paraula d'alguna manera? Si no, el mirarem després, no passa res. Sí? A mi m'agrada molt fer aquest exercici fins i tot amb escoles abans que arribem per primera vegada, abans d'intervenir, per veure una mica on ens situem, perquè hi ha totes aquestes paraules superboniques de tranquil·litat, de pau, de relaxació, biodiversitat, etc., però també si bussegem més hi ha tot el tema de por, etc. I a partir d'aquest exercici que podeu fer a l'escola podem estirar molt del fil, no? Doncs has parlat de biodiversitat. Què és la biodiversitat per tu? Per què et genera tant de pau? Què fa això? I llavors podeu estirar molt. Només serà això. Gràcies. I nosaltres hem fet aquest exercici i hem generat aquest vídeo, si vol funcionar, sí. ¿En qué piensas cuando piensas en el mar? Tal vez en la calma. O tal vez pienses en algo fascinante que hace volar tu imaginación. Quizá pienses simplemente en un azul inmenso donde la brisa es eterna. En un olor. O tal vez te evoque recuerdos que impregnan tu memoria. Para algunos es una idea, un gran misterio. Pero para nosotros es una gran historia por contar. La historia de cómo la vida se abre camino, incluso a miles de metros de profundidad. Una historia sobre mareas, corrientes submarinas y fondos inexplorados. La historia de cómo, en nuestro planeta, todo está conectado. Una historia sobre nosotros y lo que juntos somos capaces de hacer. Y sobre lo que aún no somos capaces de hacer. Una historia sin final escrito, contada desde la orilla del Mediterráneo, llena de magia y cada día un poco más emocionante.
¿En qué piensas cuando piensas en el mar? Em sap greu, l'he posat en castellà, el tenim en català i en anglès, si el voleu tornar a mirar. Ai, no. Per què torna? ¿En qué piensas cuando piensas en el mar? Ja està. Llavors, venia a parlar de recursos, començo a parlar de recursos. Primer, dir-vos que som molt presents a nivell en l'àmbit de xarxa social. Hi ha coses a tots àmbits, llavors podeu anar buscant. Per exemple, a nivell de YouTube tenim vídeos que us podrien interessar sobre investigadores i investigadors que han parlat del que són els reptes marins per ells, però és de cara al públic, no? Diferents vídeos de divulgació, alguns estan implicats en altres projectes que us comentaré després, però els teniu tots recollits al canal YouTube de l'ICM. Hem fet una col·laboració amb una ràdio que feia podcast, que es diu El Far, i llavors tenim tota una sèrie de podcasts que és un to alhora bastant profund però bastant distès. Llavors es fa lleuger escoltar. A mi m'ha agradat molt. I ara tornem a parlar d'ICM Divulga, que us he comentat, on tenim, ara passaré una mica diferents recursos que tenim en aquella pàgina. Per exemple, tenim la pestanya d'expedicions, perquè és això, perquè gran part de la nostra feina es desenvolupa en el mar, no? I llavors volem explicar una mica com es fa. I això, cada projecte, cada expedició, cada campanya ho explica de manera diferent. Aquí us dono un exemple recent, que hi ha hagut una sèrie d'expedicions que han anat als pols, tant pols nord com pols sud. I llavors el que han fet és un diari de campanya en forma de videoblog, alguns és més escrit, altres és més videoblog, etc. I després ells han posat repte. I heu de pensar que fins i tot si aquestes campanyes han passat, podeu encara estirar molt el fil, perquè les campanyes han existit i podeu dir, mira, farem com si encara estiguin vives i cada dia mirarem, o cada setmana, o el que us convengui, i podeu rescatar els reptes o mirar les preguntes. És un material que és bastant únic de l'ICM i que té molt de valor. Després, a nivell, si aneu a la pestanya de projectes, hi ha diferents sessions. Hi ha una que és de blogs i una que són de projectes a les aules, per exemple. Tornaré a allò, per això passo ràpid. Tenim unes exposicions que podem prestar de manera gratuïta. Vosaltres heu de pagar el desplaçament, però nosaltres les cedim. Aquí són exemples d'exposicions que tenim. Aneu a mirar, estan penjades i en les explicacions i no dubteu en demanar-les. A nivell de projectes divulgatius, us volia destacar aquests, sobretot marafons i plànctons avui, i també en aquest blog l'Oceà a casa és molt especial i nosaltres el tenim molt de carinyo. Els tres són interessants, però l'Oceà a casa hem dedicat molta energia perquè durant el confinament cada dia penjàvem coses durant una temporada, que ha sigut un gran esforç i encara podeu estirar molt d'aquest material. Cada secció és una temàtica diferent. Crec que aquí l'he detallat, no? Aquí he posat només exemples. I podeu trobar coses per tots nivells, primària, secundària, jocs, vídeos, idees d'experimentació, etc. Per exemple, si entrem aquí, hi ha una explicació més teòrica, hi ha coses més
de cicle de primària, no sé si després un trencaclós, us ensenyo només perquè ho vegeu, experiment per fer, etc. i paraula del dia. I cada entrada té més o menys aquesta estructura sobre temàtiques molt diverses. I aquest gran projecte que és el Mar a fons, si hi aneu, hi ha una quantitat realment molt gran de material. Hi ha, per exemple, vídeo per saber com fer la vostra xarxa per agafar plàncton. Hi ha unitat didàctica molt completa, material molt específic i material més general. Volia destacar avui, però hi ha moltes coses, els jocs. Llavors, aquí, com tenim poc temps, farem només un exemple. Aquí és un joc que es diu De Terra o Mar, que també ha sigut desenvolupat a nivell de còmic i es pot jugar a molts nivells diferents. Ja ho veureu a final del dia, estarà exposat en una taula perquè ho mireu. És un joc que podeu descarregar, plastificar i ja el teniu. I si no, està al CSIRE, està al Centre de Recursos de la Fàbrica del Sol, llavors el podeu agafar o descarregar i tenir-lo per vosaltres. Això seria similitud que podeu jugar de moltes maneres entre el que passa a terra i el que passa al mar, que sovint hi ha moltes coses semblants. Per exemple, hi ha alguns que serien molt fàcils, com podrien ser quin faríem? El 2, no? Amb quina lletra aniria? La E, no? I no sé si és obvi quan el veiem així, però igual no és tan conegut que al mar també hi ha peixos que són molt diferents quan són mascles o femelles. I per què ho són? Llavors això es pot explorar, no? Per què necessiten ser diferents, més gran, més colorit, etc. I per exemple, les estrelles de mar fan com les lagartijas que es poden reproduir, però són molt més potents, perquè només amb una pota poden reproduir una estrella sencera. I llavors, aquest joc el podeu jugar, però també teniu una llibreta explicativa amb per què són semblants i com funcionen. I us ho dic, nosaltres quan l'utilitzem de 1000 maneres diferents, segons el dia. Hi ha nivells diferents. Un altre exemple de joc que seria la mar de meduses, que us deixo explorar perquè realment tenim poc temps, i aquest joc està a la Fàbrica del Sol. Tenim el joc d'oceans, que és un joc que es fa en equip, és col·laboratiu i els equips han de fer rutes que segueixen el Challenger, que ha donat la volta al món al segle XIX i està basat en preguntes. També tenim aquest joc on els participants i les participants han de ballar per reproduir aquests microorganismes i per fer funcionar el sistema. És un joc que podeu jugar online. I aquest projecte que us he comentat abans, que és Plàncton, ha sigut una oportunitat per desenvolupar una pàgina web molt clara i molt visual, com podeu veure aquí exemples, però també audiocontes més petit i també per ser més inclusiu. Teniu unes plantilles per fer maquetes en 3D i tenir molts materials realment desenvolupat aquí. En Observadors del Mar és aquest projecte de ciència ciutadana que no està enfocat en escoles, però han desenvolupat, la part de microplàstic, han desenvolupat una guia docent i manera de treballar. Quan aneu al mar, a la platja, podeu fer aquesta recerca de microplàstic. I això serien altres exemples i ja està. Com ho ha dit la Eli, nosaltres amb el Christian som part de Blue Lives, que és un altre projecte europeu que treballa sobre educació blava. Treballem molt en col·laboració amb ProBleu perquè fins i tot
la Unió Europea ens ho marca, no? Que si hi ha tants de diner és que volem arribar més lluny. I a més, si més sent de la mateixa casa, és la manera natural de treballar. Treballem conjuntament amb la xarxa local i nacional i estem molt contents de veure que hi ha tant d'interès. Moltes gràcies. Gràcies, Karin. Tenim 5 minutets per si algú té alguna pregunta per la Karin. Sobre els materials, si no, els podreu veure després, en el temps del pati. Una pregunta? Doncs aleshores ara demanaré al Cristian que pugi. El Cristian és gestor de projectes a l'empresa Citich, que és qui ha estat impulsant la xarxa d'escoles blaves de Balears, amb Som Escoles Blaves, i bé, és la xarxa més establerta en l'Estat. A més, el Cristian també és soci de Blue Lights, responsable de la comunitat de pràctica, i per tant tenim una col·laboració molt estreta amb el projecte de ProBlue. Així que, Cristian, endavant. Gràcies. A veure si... Bé, a veure si podem posar en presentació. Aquí. Molt bé. Vale. Se me sent? Sí? Bé, bon dia a tothom. Primer de tot, Eli, Jaume, Mary, Karin, moltes gràcies per convidar-me i gràcies a vosaltres per venir. Perquè, bueno, dia 5 de juliol avui i hem vist que una de les paraules que teníem escrites era vacances, no?, quan pensàvem en el mar. Així que, bueno, moltes gràcies per venir tots. Com ha dit na Mary, de fa 4 anys me dedico a fer projectes europeus, tots relacionats amb el que és educació blava, però són docent de secundari també, assignatura de geografia i d'anglès. I avui, doncs això, m'he d'explicar un poc com hem muntat la xarxa d'escoles blaves de les illes, de Balears, i també donar-nos un parell d'exemples pràctics que podem fer dins l'aula, amb i fora recursos. Com va començar tot? Nosaltres formem part també com l'ICM de l'estratègia europea EU4Ocean. És una estratègia que el que vol fer és portar els oceans o l'aigua dolça a les aules. Tenen 3 xarxes. La primera és la xarxa d'empreses, la segona és la xarxa de joves i la tercera és la xarxa de Blue Schools, o escoles blaves. Què va passar? Que estem en l'any 2021 i tenien 98 escoles a tota Europa. Això per què era? Perquè tiraven un missatge des de dalt, que està molt bé, en molts de països funciona, no sé aquí, però a Mallorca no. Els professors tenim moltes coses a fer i no llegim els e-mails cada dia. I si arriba l'e-mail a direcció i direcció ho ha de passar al professor, no sé quantes pares s'han perdudes ja, no? Però jo coneguent com funciona una escola per de dins, varen dir, hem de fer un projecte petit, varen demanar un Erasmus Plus d'aquest de small scale, i varen agafar MC, que són els que coordinen les escoles blaves europees, i els varen dir, ens encanta la idea, però hem d'anar des de baix, hem de connectar amb la gent, hem de visitar les escoles, hem de fer esdeveniments com els que faig avui aquí. S'ha d'informar el professorat de tu a tu, perquè al final és el mestre o el professor el que ha d'estar motivat per fer aquesta activitat blava. I jo, la meva presentació, com som profe, l'he posada per cursos escolars, i com ara encetarem el tercer, començant pel primer, que és el 2022-2023, quan vam començar, i vam fer el projecte. Com he dit, era un Erasmus Plus petit, teníem un pressupost de 30.000 euros, o sigui, quasi res. Això ho dic perquè mireu la creativitat que vam haver d'implementar també. I ens vam posar l'objectiu de certificar 100 escoles a l'illa de Mallorca. Se m'ha anat pot la pinça, però bueno, va anar molt bé al final. Com ho he dit, mètodes amb escoles blaves, que en anglès se diu bottom-up approach, que és com a dir des de baix cap a dalt. Ho ha comentat Nelly ja. Què és una escola blava? Ho torno a repetir, perquè al final, si no se sap, és una escola que de qualque forma porta l'oceà o l'aigua dolça a l'aula. I mitjançant aquest procés, els alumnes, i nosaltres també, perquè jo he après moltíssim, jo a la meva assignatura de geografia he après moltíssim sobre com desenvolupar també les nostres competències verdes o de sostenibilitat. Teniu 100 requisits, que també els ha explicat Nelly, però els torno a repetir, és igual, amb més exemples. Heu de fer un projecte amb activitats interrelacionades. Això què vol dir? No basta que fasseu un dia que anem a una diada a una platja, no. Heu de fer un projecte i que tingui un resultat clar. No vol dir, no, és que jo estic molt de mà. No. És a dir, has de fer una feina i intentar connectar les parts. Implicar els alumnes
has dit una classe, però si prou tota l'escola, doncs tota l'escola. I si està una concertada, per exemple, que teniu des d'infantil fins a quart d'ESO, o fins i tot batxiller, millor encara. Com? Molt fàcil. A infantil començant, per exemple, posar noms a les aules d'animals i que comencin a fer sentits, etc. Acabant de batxiller, per exemple, en experimentacions de qualitat de l'aigua. Som poc creatius aquí. Col·laborar amb el soci local, molt important, perquè així de qualque forma també en el vostre cas de Catalunya, però com a l'ICM, per exemple, teniu aquesta experiència seva i aquest coneixement que vos poden dur en el vostre centre, és superimportant que comuniqueu els resultats. Jo m'he donat compte que a Mallorca i a Balears se fa moltíssima feina i perquè no tenim temps de publicar-ho a xarxes o a la pàgina web o anar a un programa de televisió, el que sigui, no se mostra. Doncs si feu això, vos donen el certificat, que és aquest. Que per cert, ha canviat el format ara és més blau, no hi ha groc, però és aquest. Perquè a Mallorca som una illa d'un milió de persones, tenim més de 300 escoles i com som una illa, la Unió Europea ens considera com un territori que se pot replicar. Si tenim un model que se pot implementar a una illa, per què no després a nivell país? I vam dir, certificarem una de cada 3 escoles. Model, pensant no tenim 2 Bs. Vam fer abans de ProBlue i abans de Blue Lights, abans de Shore. No teníem 2 Bs, aquí se diu diners. Doncs vam dir, a cada projecte que nosaltres encetem hem de ficar el centre educatiu i no només que col·laborin amb un, sinó hem de col·laborar amb 4 entitats exteriors. Amb una empresa. Per què no se pot col·laborar amb una empresa? Si tenen un bon objectiu i volen col·laborar amb vosaltres, per què no? Sí, doncs poden aportar recursos també. O una ONG que si, per exemple, el professor que se fica és el professor d'anglès i no té coneixement de la mà, si ficar una ONG o una entitat de recerca o una associació pot dur aquest coneixement blau dins l'escola. Un ajuntament que nosaltres sempre, al final, per què volem les despeses a les escoles? Per transport. No sé qui, però a Balears rentar un autobús costa 700 euros, 600-700 euros. L'Ajuntament normalment ens donava aquest finançament a nosaltres i molt important comunicar sempre els resultats. Aleshores, sempre telefonàvem a IB3, que és la nostra televisió, o a la ràdio. I vos poso un exemple pràctic, i és el CUDI. Què va fer? El seu projecte era, volíem fer un nou ús de microplàstics que trobessin a la platja. No fer neteja de platja normal, sinó fer un taller després de reciclatge. Doncs van col·laborar amb una cadena d'hotels que nosaltres sabem que no fan greenwash, és a dir, aquests sí que estan fent feina en l'aspecte de sostenibilitat, una ONG que ens va dur tot el coneixement sobre com fer un ús d'aquests microplàstics, l'Ajuntament de Muro, Muro, que ens va pagar el transport dels alumnes i IB3, la televisió, com deia. I què van fer? Doncs mireu, aquí teniu tot l'alumnat que va arribar. Primer vam anar a agafar microplàstics a la platja i vam fer la col·laboració amb l'hotel. Els nostres alumnes, de IES el CUDI, a més, van fer com un aprenentatge per servei. Eren ells mateixos els que deien als turistes i al personal de l'hotel com s'havia de fer l'activitat. Així que aquí també fèiem aquest tipus d'aprenentatge per servei. I després l'hotel ens va fer una xerrada de quins avanços havien fet en temes de sostenibilitat dins l'hotel, com per exemple com reduir la quantitat d'aigua, el consum d'aigua, eliminació de plàstics i altres coses que havien fet. Això va ser un exemple molt bàsic, però mireu, justament vam anar a agafar microplàstics, l'hotel ens va donar un merchandising i pum, ho vam després fer com a, que es diu això, pimp to pimp en anglès, no? Penseu, ho vam fer, tenim 100 centres, ara mateix tenim 110, tenim molt de projectes i és molt ampli. Hi ha projectes de ciència ciutadana, que està molt bé, hi ha projectes de medi ambient, hi ha projectes de com estudiar les corrents oceàniques a diferents nivells. Tenim un centre que ha creat la seva pròpia aula de la mà dins del centre, com la veus aquí baix. Col·laboracions amb CIMEDEA, que és el nostre Institut de Ciències de la Mà de Balears, que tenen un projecte que se diu Posidònia a l'aula. I així el que fan és dur una peixera dins l'aula, fiquen una esquerda de Posidònia de dins i l'alumnat i el professorat pot monitoritzar menys què és el que passa allà. O esports aquàtics. Heu de pensar, educació física,
som comunitats marítimes nosaltres. Pues en lloc d'anar sempre a fer futbol o bàdminton, el que sigui, pues, vinga, anem a fer paddle surf o anem a fer vela. Vale? Edats, això d'infantil. Un projecte que, per cert, això va ser seleccionat per l'UNESCO i ho varen presentar per novembre. Vale? És un projecte, aquí tenim Porto Colom, i el que feien era comparar com ha canviat el poble durant els darrers 100 anys, i feien una comparativa. I duien l'alumnat allà de 3 anys, penseu que és molt bàsic, tenen 3 anys, i veuen la diferència. Després, més coses, activitats, com deia, projectes que heu de combinar entre aula i anar a l'exterior, no? En aquest cas era estudi de sistemes donats. Primer classe veien un vídeo, el professor explicava com se formaven els sistemes donats i després els duíem allà a la Serra de Marina a veure el que havien après a classe in situ. Després, torno a repetir, no tenien dobbers, no tenien calés nosaltres. Això era en Jaume Ripoll, que en ell el vaig conèixer, per cert, i és un professor molt motivat i de biologia. Què va fer aquí? Va fer una prova de biofooling, que crec que també ho feis aquí a Catalunya, no? Molt fàcil, en diferents superfícies de plàstic, el que fa és, ho forma tot amb una corda, se'n van al port de Palma, fiquen aquest material de plàstic dins el que és l'aigua, dins del port, i el que fan és cada setmana monitoregen com creix aquest biofooling en diferents superfícies plàstiques. Ja teniu aquí un projecte, d'acord? Això són exemples, i jo ho he dit sempre, i ho han demanat per aquí. Som una escola blava, i ara què? Què faig jo? Tinc un certificat, perfecte, però ho he de seguir. I quan s'acaba el finançament, també poden seguir. Hi ha moltes formes de seguir. Això se vos obrirà directament una pàgina en el Maritime Forum de la Comissió Europea, que les nostres escoles, quan van veure això, tenien una pàgina ja a la Comissió Europea del centre explicant la feina que havien fet, per això va ser brutal per ells. En aquesta pàgina podeu investigar altres activitats que se fan a nivell europeu, és a dir, si tu vols fer un intercanvi en Suècia, amb un Erasmus també, que també ho podeu connectar amb Erasmus, que és un consell que vos dono, mireu en aquesta pàgina i si voleu fer alguna cosa blau amb Suècia, ho teniu molt més fàcil, directament aquí. Muntar projectes blaus, contactes i guanyar visibilitat. És a dir, ja que teniu el vostre projecte muntat, sempre fer més col·laboracions, contactar amb més empreses, més organitzacions que vos puguin donar suport en aquest aspecte. Molt important per nosaltres, i això és el que estic fent feina jo ara, activitats conjuntes. Si esteu dins d'un municipi on teniu 4 o 5 escoles i sou blaves, col·laboreu, comuniqueu-vos entre vosaltres, no vos quedeu el projecte per vosaltres, sinó intentar col·laborar amb ells, perquè a Ventura podeu fer que aquest aprenentatge i aquest impacte no només quedi a l'escola, sinó a tot el municipi. I això tenim punt de contacte, ho pot sempre, perquè a Mallorca són nosaltres, a Balears, i jo crec que a Catalunya ja teniu l'exemple, que serà Nelly i na Karin. Més exemples. Ara vos faré un exemple de com muntar un projecte blau de forma transdisciplinar, és a dir, que no només sigui una assignatura, sinó que siguin diverses. En aquest cas, un exemple molt bàsic també, li hem anomenat, coneixem el sector nàutic sostenible. Nosaltres, no sé Barcelona, però a Balears el sector nàutic és molt important. I aquí hem ficat 3 assignatures, ciències, tecnologia i orientació, que no és assignatura, però també els hi podem ficar dins del projecte. Com ho fem? Primer de tot, fem una xerrada sobre oportunitats formatives i laborals que ofereix el sector nàutic a Balears. I aquí tenim un projecte Blue Generation que encara ho fa, això a Mallorca. Aquí hauria de cercar un substitut. Després faríem un taller sobre mestres d'aixa. Mestres d'aixa s'entén? Sí? Al Museu Marítim de Mallorca. Tenim el Museu Marítim que ens fa taller gratuïtament. Important, sempre cercau tallers que siguin gratuïts també. Jo faig un filtre que m'arriben cada dia e-mails de col·laboradors que me poden cobrar a les escoles i els dic que no. Després, visita el Saló Nàutic de Palma. Jo vaig xerrar amb el govern balear i què he fet? Enguany han duit 8 escoles blaves en el Saló Nàutic, que l'entrada val 10 euros, i van donar una vidilla allà de matí impressionant. I l'aprenentatge va ser, perquè imagineu-vos, un alumne de 10 anys que ja està veient allà un superllate. Construir una embarcació sostenible dins del centre. I aquí ja ficam a tecnologia. Això s'ha fet, i després, en el final,
tenim una regata que feim sempre ja per mes de maig sobre d'aplicacions que van en propulsió solar, d'energia solar. Doncs ja ho teniu tot connectat aquí. Això és un projecte blau. S'entén el meu català, per cert? Vale, perfecte. I el segon seria protegir la biodiversitat, que aquí per entre altres, per exemple, l'ICM. Primer de tot, neteja de platja innovadora, per favor. No aneu ja només a fer neteja de platja i perquè demà està igual i al final l'alumnat diu, vale, ok. Ha de ser un poc innovador. Jo li deia als meus professors, ja que aneu a la platja, no sé, agafar mostres d'aigua, almenys que trobeu, si trobeu microplàstics, si trobeu hidrocarburs, que no sigui només el que veiem visual i ja està. Després, tornem a classe i el que ens recollit amb aquesta neteja de platja tenim l'app de Mar Nova, que és una app estatal, que és gratuïta també, i aquí podeu ficar tot el que aneu trobant. Després, el tercer seria una visita a l'aula d'ecologia marina, on podem estudiar les espècies vulnerables de la mal balear, que en tenim moltes ara mateix. Ara connectem amb plàstica, educació artística. Creem obres d'art amb els residus o creem noves eines per fer experiments. Que no sigui només fer els típics quadres, sinó que també pot fer qualque eina, pintura, en el que trobem per allà. I aquí connectem amb l'Ajuntament i fem l'exposició de que hem fet a classe. Com veus, això ho hem fet fora recursos nosaltres, molta feina de col·laboració, és a dir, que algú paga la festa al final, però no serà a l'escola. Però què passa? Que tenim ara aquests 3 projectes. Tenim ProBlue, tenim Shore i tenim Blue Lights. I tots 3 ja ens la convocatòria ara per setembre. És a dir, a partir de setembre se vos enviarà un e-mail segurament, se vos informarà, o seguim per xarxes, i a tots 3 podreu començar a sol·licitar aquest finançament per als vostres projectes blaus. Sí que és vera que Blue Lights podeu demanar fins a 3.000 euros, en aquest cas. Jo penso que està molt bé igualment, són molt de tot bé. I ho dic sempre, per favor, perquè tinc un parell d'escoles meves notes a la nostra xarxa, que no han ficat el transport després. Aleshores, me diuen sempre, i 3.000 euros per què? Dic, si ja ens fiqueu el transport, tranquil, que ja ho teniu cobert amb això. Què hem fet enguany, 2023-2024? Primer de tot, jo som de Calvià, que és un municipi que està de vora Palma. Hem fet un projecte que es diu Calvinets Sostenibles. Han juntat en els 3 dies d'allà i el que han fet és un projecte de monitoreig de l'entorn costaner durant 5 mesos, des de gener fins al mes de maig. I l'objectiu era fer monitoreig sobre residus, qualitat de l'aigua, canvi climàtic i biodiversitat. I l'objectiu final era que els propis alumnes fessin una bateria de propostes a l'Ajuntament de Calvià sobre com millorar aquest entorn costaner. Així també els demanem una cosa més, que desenvolupin un poc el pensament crític. Després vam fer una col·laboració amb Cimedea, que per cert han donat un joc de Social Night, va ser amb aquest projecte, i van llançar un concurs on ens havien les escoles de muntar un projecte blau també, i el premi eren 2.000 euros. Doncs mireu, va guanyar Esport del Cudi i estan fent un projecte on estan gravant els sons que poden trobar dins un port o una marina. En aquest cas, Esport del Cudi, amb un hidròfon. Amb les 2 Bs van comprar un hidròfon i un dron també i faran aquest projecte. El que vos deia, van portar 8 escoles blaves en el Saló Nàutic de Palma, van fer una col·laboració amb un altre projecte europeu que se diu We Met Nature i van portar una escola d'Inca, que Inca està al centre de Mallorca. Nosaltres els gigancs deim que els municipis del centre no tenen la mà. És a dir, per vosaltres segurament dic Mallorca i la mà, però nosaltres pensàvem que teníem una altra perspectiva. I és una escola del centre i van aconseguir un viatge gratuït també per 15 alumnes de tercer d'ESO per anar a Itàlia i aprendre com s'ha de viatjar d'una forma sostenible. És a dir, que no fessin només el típic viatge d'estudis de anar a Mallorca, sinó fer un turisme actiu allà a Itàlia. Van fer 7 tallers també sobre l'entorn costaner, diades marítimes també, amb el Museu Marítim de Sóller, i dur escoles també esdeveniments importants. Per exemple, aquí vàreu fer la conferència de Nacions Unides i van portar 2 escoles aquí.
que per ells també és superimportant dur-les. I m'hauran donat un programa de ràdio, és a dir, a Ràdio Calvià, cada divendres a les 12, portam totes les escoles blaves, i així, ja siguin de Calvià o no, estan convidades, poden venir, els al·lots, mireu aquí, de tercer de primari, van venir tota la classe, van fer tons, perquè no hi cabien tots, però l'experiència per ells és brutal. I el més important per nosaltres és que siguin els alumnes els que puguin explicar què és el que estan fent. I això segueix. I ara encetem nosaltres el tercer curs d'Escoles Blaves. Què farem? Nelly no me va visitar ahir, que per cert l'aplicació aquesta de mi que tothom va quedar encantat i la farem servir. I què hem fet? Donant un poc d'estructura. Pensar que això d'Escoles Blaves, de moment, parteix de la iniciativa privada, que són nosaltres. Ens encantaria tenir aquest suport de l'Estat, però no el tenim fins ara. I hem donat una estructura per l'any que ve. Què hem fet? Hem dissenyat 3 reptes a les escoles. Cada trimestre ensenyarem un repte. El primer trimestre serà entorn costaner, el segon trimestre serà biodiversitat, i el tercer trimestre serà cultura marítima i nàutica, perquè nosaltres és molt important. Penseu sempre que nosaltres rebem el 99% de les coses per la mà, no? M'hauran donat un projecte per fer una col·laboració amb l'Escola de Madrid i farem un projecte de germanor, d'un territori que no té la mà, com connectar. I els nostres alumnes enviaran que poden trobar, per exemple, a la platja en un mes de novembre o un mes de gener, a Madrid, i així ells ho poden veure. També faré un poc d'experimentació amb el que es diu Social Stewardship, on els alumnes seran responsables d'una zona marítima, ja sigui un port, ja sigui una platja, i ens diran què és el que està ben fet i què és el que no està ben fet d'aquesta platja o d'aquest port, i per donar solucions. Seguim tallers i formacions, i seguim esdeveniments com el Palma Boat Show i el Researchers Night, que crec que també el feis aquí, no? Bé, si voleu més informació, tenim aquesta guia explicativa sobre com hem creat aquesta xarxa a Mallorca. Sí que és veritat que això seria més per l'ICM, però si us fiqueu, trobeu també moltes activitats i idees que podeu agafar. Aquest és el meu contacte, per si teniu qualque dubte, qualque idea que nosaltres vos puguem contestar. Està en molt bones mans aquí a Barcelona, però si voleu fer qualque projecte de germanor amb qualque escola de Mallorca, de Menorca, Eivissa o Formentera, que en tenim una. Penseu que a Formentera n'hi ha 2, però en tenim la meitat. Aquest és el meu contacte. I això són nosaltres. Missatge final. Som una xarxa de 110 escoles, de primari, secundari, FP i concertades també. I estaria bé, que l'any que ve podeu veure aquesta imatge aquí a Catalunya. I res, moltes gràcies. Gràcies, Cristian. Alguna pregunta a la sala, comentari? Hola. Tota aquesta feina l'heu estat fent amb escola, institut, tots els alumnes, grups sueltos? Depèn del projecte. Perdó? Depèn del projecte. Hi ha escoles que, per exemple, hi és ben dinat, des de primer d'ESO fins a segon de batxiller, han ficat tota l'escola, tot. Des del minut 1 de setembre tenen com unes jornades ambientals a final de curs i ho han fet com una preparació per això. I han connectat a totes les assignatures. Per exemple, quan anàvem a la platja a fer mostreig de microplàstic, tecnologia, van fer els sedassos. Sedassos, sí, s'entén, no? Van fer els sedassos ells, la tecnologia, no? Geografia estudiàvem tot el tema de canvi climàtic, quin és el tema de clima, etc. Química van fer l'anàlisi de l'aigua que agafàvem a la platja. Esports van fer, quan anaven a agafar les mostres d'aigua, com arribar fins de dins de la mà, no? I és que depèn molt de l'escola. Hi ha escoles que és un professor i per tant és una classe, però hi ha escoles que són molt de professors que estan motivats sobre aquesta temàtica i aquí sí, a nivell centre. A Balears tenim una cosa que no sé si fa a Catalunya, que són comissions.
dins d'un centre pot crear una comissió de medi ambient, comissió d'igualtat. Jo he dit, vale, doncs creeu la comissió blava. I qui estigui dins la comissió blava doncs ja sap que està motivat sobre aquesta temàtica. I és el que estic dient. I si no és possible, doncs de qualque forma, combinar la comissió de medi ambient amb la comissió blava. I jo a Balears ara tenim comissions blaves i comissions de medi ambient i blaves. Gràcies. De res. Ja? Algun altre comentari per Cristian? Bueno, els podem fer en el cafè, els convidem a prendre un cafè o alguna beguda aquí en el passadís. Al final del passadís a l'esquerra teniu els lavabos i ens trobem aquí a les 11:30. Mitja horeta. Quina morra, va, prova-ho.